Diuen el desaparegut, diuen el desaparegut, diuen el desaparegut. Bàsicament, vinc a parlar-vos de la conservació cultural. Tot el que sigui sèries, pel·lícules, videojocs, tota aquesta cosa no la conserven les grans companyies. Les grans companyies el que fan és dir, això no vull que surti. I creen Lost Media. I la Lost Media és trista de pilotes. I volem evitar-ho. Per tant, el que fem la gent és conservar-ho nosaltres. I una de les maneres més famoses i de les millors i de les que més recomano realment és l'Internet Archive, la Wayback Machine, val? Un lloc on pots donar els teus diners també perquè segueixi en marxa, però sense ànim de lucre, sense ànim de lucre, sense ànim de lucre, si és que sense ànim de lucre, sense ànim de lucre, una tuita de patates sense ànim de lucre, sense ànim de lucre. És el tema que ja pots pujar, doncs, productes culturals que ja no estiguin a plataformes de streaming, per exemple, que hi hagi alguna manera de conservar-les. No sé si m'explico. Do what you want, cause a pirate is free. You are a pirate. You're our favorite indeed. Being a pirate is a right indeed. Do what you want, cause a pirate is free. You are a pirate. No sé si m'he explicat. No, crec que està cobert per algun tipus de llei, però no ho sé ben bé, perquè no sóc jo jurista. Però, quan parlem de conservació cultural, us he de parlar d'una cosa, la conservació del doblatge de pel·lícules antigues. Perquè sí, molt doblatge en castellà arriba a totes les plataformes de streaming. Bé, tot, pràcticament. Però sabeu quines altres lleis? Perquè sí, us he d'informar, Això ja, molta gent no ho vindrà a sorpresa, però l'estat espanyol té llengües cooficials, val? Això ho figura a la cosa aquella del 78 que et veu que ens l'havíem donat entre tots però no estava ningú i tota la pesca. Val, ho posa allà. Llavors, podem dir que aquest país té una preocupació per la conservació de les llengües cooficials i de la seva cultura? No gaire, la veritat, és que es veu d'una hora lluny, o sigui, fa poc anunciaven, com si fos aquí la rehòstia, no, és que el canal de clan de tota la vida és que es podrà veure en català amb lo dual i tal. I jo, això no arriba com 20 putos anys tard? El doblatge moltes vegades no arriba a les putes plataformes de streaming. No arriba, existeix però no hi arriba, val? I llavors, com ens hem vist en aquesta situació milers de vegades, què hem acabat fent? Doncs conservant-ho nosaltres, perquè clar, no saps què pot passar. Amb el castellà també passa, evidentment, hi ha coses que són difícils de trobar en castellà, en anglès i en qualsevol llengua, sí, però una llengua cooficial que gaudeix evidentment de menys protecció i de menys importància per aquest estat tan plurinacional, tan maco, doncs hem de conservar-ho nosaltres encara més. És així. És que és així. I l'Internet Archive és una bona manera de fer-ho. És una molt bona manera de fer-ho, sincerament. I jo què sé, jo us recomanaria que si teniu algun producte estrany, alguna cosa amb un doblatge curiós, una sèrie sencera baixada que diu, hòstia, això m'ocupa espai al disc dur, però està en tal llengua, però m'interessa perquè no es va doblar molt aquí, ningú se'n recorda, que vagi cap allà. Perquè si no pot desaparèixer i això no ens agradaria a ningú. Nuggets, no em poso gairebé mai seriós, però l'Internet Archive és bastant seriós, o sigui, és un tema seriós, la veritat, la conservació d'això, i crec que era important que ho sapiguéssiu. Què sé jo, fins la propera, nens. Jo volia fer un vídeo a l'Internet Archive i ja l'he fet. Èxit.